li siguis al matí, les llàgrimes vas perdre entre la pluja que caurà avui. Amb cada llacre aquesta llum, servir-li a acabar, boig per tu. Seguo un metro d'esta gemma, jo no puc arribar on ets tu, però dins la meva copa veig repassada la teva llum. Servir-li a acabar, boig per tu. Servir-li a acabar, boig per tu. Servir-li a acabar, boig per tu. Sens dubte ha estat un dels moments màgics de la nit. Jordi, com ho has vist, això? Estàs... Insuperable. No estàs en tu, estàs boig. Estic boig per tu. Jo volia dir uns mots. En primer lloc, demanar disculpes a persones a les quals no he esmentat i que han vingut de lluny. Volia parlar d'algunes seguidores i fans de Carla Sabater, com són la Roser, que estan aquí, l'Almodis, moltes més persones, i en tot cas donar-los les gràcies a tots vostès per aguantar i estar amb nosaltres. Abans de donar-li pas a la Marian Aris, que és la que tancarà amb música més marxosa aquesta nit i fer l'última copa. Jo vull felicitar tots els membres que han actuat, perquè hi ha una cosa que no han dit i s'ha de dir, que són magnífics, són meravellosos, però a més ho han fet desinteressadament. O sigui, no han guanyat diners, han invertit el seu temps per fer un producte, és bonic, és molt publicitària, per fer una nit molt més especial, que penso que el Carles hauria agraït moltíssim. Aquesta versió última, com la de l'Elisabet, és insuperable, però penso que podríem intentar millorar-la. Voleu que fem un bis? Doncs... Farem un bis, però amb l'actuació de totes les persones que ens han acompanyat. Molt bé. Deixa'm dir encara un parell de coses més. No et tallo. Per tancar-ho, també és veritat, no vull fer publicitat de mi perquè no em toca, és en aquesta hora, però la veritat és que l'Ajuntament de Barcelona ha apostat fort dins del Grec del 2016 per un musical que es diu La guerra dels xiclets, que és un llibre meu, i les persones que estan aquí les tornaran a veure. La meva aposta és precisament que surtin les persones que ens acompanyen aquí, si no tots, alguns, un muntatge realment amb diners, per sort, i amb moltes persones, per tant espero que ens retrobem a baix i a dalt, on està, seria el juliol de l'any vinent. I ho dic amb molta satisfacció. Jo vull donar les gràcies als tècnics que han fet una feina brutal, que ens han ajudat de problemes 1001. Claudio, al Jordi Rivera, a la seva família, al Bad Cat Factory, i sobretot a totes les persones que han posat aquest escenari, a l'Associació de Comerciants de Creu Coberta, que ha estat magnífica. I ara sí que demanaria, o ho vols fer tu, demanar... No. Sí, endavant. Perdoneu que no ho hagi dit abans, ha estat un lapsus, però ja sé que ara, perquè parlaves de fer publicitat, però voldria dir-ho, el projecte de la JOCPA, del qual acabeu de sentir una versió junt amb Music Box, estem d'estrena avui perquè estrenem la nostra pàgina web. No voldria perdre l'oportunitat de dir-vos-ho perquè sapigueu que la teniu disponible, és jocpa.cat, J-O-C-P-E, ho he dit bé? No, jocpe.cat.
Doncs això, només aquest petit espai publicitari, si em permeteu, i moltes gràcies. Doncs ara si volen els músics... Ara si els músics que han participat al llarg de la vetllada, que pugin a l'escenari. I aquesta cançó la cantaran tant vostès com ells. Un altre cop, el Boig per tu. I llavors ja donarem pas a la DJ. Molt bé. Doncs vinga, aquí tenim per aquí músics. Moltes gràcies.